En Martí Boada és probablement un dels millors coneixedors del massís del Montseny i ens va fer una xerrada on ens va parlar del Montseny, de les persones que l'habiten, però també d'animals i plantes, dels que hi eren i dels que hi són, de com han aparegut plantes i animals provenents d'Amèrica i de l'Àsia, del seu encaix i repercussió a l'ecosistema, dels moviments de població, de l'aparició de la indústria i de com tot això ens ha modificat el paisatge, o bé, de com el canvi climàtic està afectant a tot plegat. Una de les coses que fa interessant el massís és que en molt poques hectàrees se'ns mostren totes les repercussions d'aquest canvi climàtic. L'alzina substitueix el faig i aquest envaeix els prats alpins amb la conseqüent cadena de canvis. I com a mostra de la importància del massís, ens va comentar que hi ha documentades més de 1.600 espècies autòctones. I si ho comparem amb d'altres llocs, com ara l'illa de la Gran Bretanya, tot just arriben a les 1.200, tot i les dimensions de l'un i de l'altre. Això vol dir salut. A part de tot això, el massís produeix 20 tones d'oxigen per hectàrea i any. Ens va explicar com amb una generació va desaparèixer el sector primari tot d'una tacada. Els carboners, els ramaders i pagesos d'abans són els botaners i restauradors d'ara. Però també ens va explicar com l'abandonament de la pagesia i de l'explotació del bosc l'ha fet créixer en aquests darrers anys. Això ha portat a que hi hagi menys aigua, ja que en són més a veure, i per tant, que tot el que envolta els rius i rieres, sumat a la sobreexplotació per part de l'home a causa del rec, ha fet que aquests entorns mitjans i baixos hagin estat clarament perjudicats. I com a conseqüència de tot això, en molt poc temps ens hem tornat amb uns analfabets a l'entorn natural. Amb prou feines, distingim les diferents tipologies de plantes i quin pot ser-ne el seu ús i aprofitament. També ens va explicar curiositats, com ara que les agudes han empatat amb altura de l'home, fruit de les noves tècniques de medició orogràfiques. Finalment, la nota pessimista. El petroli deixarà de ser-ne rendible la seva extracció en un termini d'uns 8 o 10 anys. Tenim possibles solucions pels cotxes, amb la seva variant elèctrica, encara que ens va recordar que l'electricitat ens ve majoritàriament de centrals nuclears i tèrmiques. Ara, el 70% de la indústria que encara ens queda és depenent del petroli i no tenim cap pla B pel dia que no hi hagi petroli. La xerrada va acabar amb un torn de preguntes on els assistents van poder aclarir dubtes o aprofundir en allò que s'havia tocat més superficialment.